Per parlar de forma musical, copiarem una cançó d'una sèrie de dibuixos animats que després va ser pel·lícula, que es diu Els Picapedra, que també interpretem amb flauta. Posem el vostre nom. I el compositor, Hoyt Curtin. Següent, escollim clau de sol. Següent, armadura sense alteracions, per tant farà servir l'escala de do major. Tempo, 109 pulsacions per minut. Següent, tot ho deixem igual, excepte 16 compassos. I acaba. Anem a fer una cosa que no hem fet mai. Anem a organitzar una mica la partitura abans de començar a escriure. Si us hi fixeu bé, en la partitura em surten, com que només he dit 16 compassos, una línia de pentagrames. Això se'n diu un sistema. Per tant, si anem a format, afegir, treure salts de sistema, i ara li diré el que surt per defecte. Salt de sistema cada 4 compassos. Per tant, fixeu-vos què em fa. 4 compassos i un altre sistema nou. 4 compassos, un altre sistema nou. Recordeu que sistema vol dir això, una línia de pentagrames. Això és un sistema, això seria un altre, etc, etc. Anem a copiar la cançó. Començarem seleccionant negre, sol, do. I ara he de deseleccionar negre perquè necessito un silenci de corxera. I em situo amb la segona i torno a seleccionar negre. I ara la corxera que em falta. Una altra vegada negre. Silenci de corxera. Selecciono l'altra corxera. I ara corxeres. I ara negres. I per acabar aquests 4 compassos, una rodona. Anem a estalviar-nos una mica de copiar, perquè els següents 4 compassos són bastant idèntics. Per tant, selecciono el primer compàs, amb la tecla Shift o majúscules fins al quart compàs, Ctrl-C o copia, i me'n vaig al cinquè compàs, Ctrl-V baixa o enganxa. I l'únic canvi que hi ha en aquest compàs és en l'últim, que he de baixar amb la fletxa a un do. Continuem. Necessitem un altre silenci de corxera. I ara una negra. Hauria de ser un do. Sol sostingut, per tant, pujo amb la fletxa o podeu seleccionar aquí. I ara blanca. Negres una altra vegada. Torno a seleccionar el segon silenci. Fa sostingut, per tant, fletxeta amunt. I blanca. Es pot dir que he acabat gairebé, ja veureu. I ara, els 4 últims compassos de selecció N són idèntics que aquests 4 d'aquí. Per tant, Ctrl-C, o recordeu, copia, me'n vaig en aquest compàs i Ctrl-V baixa o enganxa. Tiraré una mica la partitura amunt perquè es vegi bé.
Va, anem a escoltar-la. Molt bé. Per tant, anem a analitzar una mica la forma d'aquesta melodia que acabem d'escoltar. La forma no és res més que l'estructura interna que té una cançó, té una peça. I si us heu fixat, aquesta peça senzilleta està formada per quatre, per això l'hem separat abans de començar, quatre frases musicals. Què són frases musicals? Fragments melòdico-rítmics en el qual una idea musical neix i creix. I quan els hi posem nom, fem servir lletres minúscules. Anem a veure la primera frase musical, que seria aquesta d'aquí. Escoltem-la. Ens deixa amb una sensació de que s'ha acabat o que falta alguna cosa per continuar. Tenim aquí la primera frase musical. Dóna aquesta sensació de que no hem acabat. Per tant, direm que és una frase suspensiva, quan produeix sensació de pregunta o suspens musical. En canvi, la segona, que era idèntica, canvia aquest final només, seria aquesta frase d'aquí, sí que dóna sensació de final, per tant és una frase conclusiva. Les frases conclusives, quan produeixen aquesta sensació de resposta o de final de la idea musical. Fixeu-vos, en música funciona una mica com amb el llenguatge. Quan nosaltres parlem amb un company, ens fem preguntes, responem, expliquem coses. Per tant, en música passa exactament el mateix. Formem frases musicals, unes suspensives que donen aquesta sensació que estem preguntant alguna cosa, que ens deixa que falta alguna cosa per acabar, i frases conclusives que ens acoten ja al final de la idea musical. Per tant, si haguéssim de posar nom, fixeu-vos bé, aquesta frase seria la frase A, hem quedat en minúscules, i aquesta segona frase, i ara això és nou, com que són gairebé idèntiques, només té algun petit canvi, direm que és la frase A prima. Fem servir la mateixa lletra, però li posem aquesta cometa a la A, per tal de dir que s'assemblen molt a aquestes dues frases, o són gairebé idèntiques. En aquest cas, només canvia l'última nota. En canvi, si escoltem la tercera frase musical, fixeu-vos, no s'assembla gens amb res amb les altres dues frases que hem escoltat. Per tant, aquesta frase li diríem frase B, minúscules, perquè és totalment diferent a les altres dues. I dóna sensació de que s'acaba, perdó, anar aquí. No, que no dóna sensació de que s'acabi. Sembla que falti alguna coseta. Per tant, torna a ser una frase suspensiva. Què passa que ara, si li posem nom, és la frase B. I l'última frase, a mi em sona, és idèntica a aquesta frase que aquesta. Són idèntiques. Sonen igual, estan escrites igual. Per tant, si haguéssim de posar-li nom,
Seria la frase A', i aquesta sí que dona sensació de final. Val. Què més? Doncs fixeu-vos. Si jo organitzo una mica aquestes frases, parlarem de temes. Què és el tema musical? Un conjunt de frases musicals en les quals es desenvolupa una idea. Per tant, aquestes dues primeres frases formaríem el tema A. Els temes els escrivim amb una lletra en majúscules per ser més importants, per ser més llargs. I la frase B, amb la repetició d'aquesta altra frase musical, és el tema B, perquè és diferent o té elements diferents. Recorda anar a fitxer i desar i exportar en PDF. Avui exportarem, però amb un altre format diferent també, que és el de sota de PDF, PNG. És un format que el pot obrir qualsevol programa d'edició de fotografia o de dibuix. Per tant, el desarem en PNG perquè puguis continuar fent la tasca d'aquest vídeo, que no serà res més que assenyalar les frases i els temes d'aquesta cançó, però fent servir aquest programa de dibuix. Sobretot quan escriguis, fes servir l'eina Text.